Viene siendo habitual cada año por estas fechas, a finales del mes de agosto, pues las fiestas de moros y cristianos en la comarca de la Vall d'Albaida, concretamente en Benigànim, donde se celebra hoy, domingo 28 de agosto, lo que es la entrada y la conquista mora en esta localidad. Vamos a hablar con Enrique Llinares. Él es uno de la asociación de Gloria Victis, que va a colaborar hoy con Medieval Group, donde pues se va a hacer una recreación de lo que en aquel tiempo era la conquista mora. Enrique, en primer lugar, darte las gracias por atendernos y comentarnos un poco, pues bueno, cuál es la función de Gloria Victis hoy aquí en Benigànim. Pues básicamente vamos a, como has dicho, colaboramos con Medieval Group, vamos a aportar una mayor cantidad de luchadores en la batalla que va a llevarse a cabo en la base del castillo. Ellos llevarán baile, llevan más espectáculos, llevan también luchadores, nada, simplemente es reforzar un poco la cantidad de actores durante el espectáculo. Gloria Victis, ¿en qué consiste y desde cuánto tiempo está funcionando? Pues es un grupo joven, llevamos un año y medio como, digamos, ya como en trabajo, en pie, a pesar de que nosotros llevamos más tiempo con experiencia, pero bueno, en este último año la verdad es que nos hemos movido todo lo que hemos podido, hemos actuado en bastantes sitios ya de la comunidad y nada, ahora últimamente estamos colaborando para el grupo Medieval Group y con ellos estamos aumentando el nivel de actos que hacemos. La función es recreaciones históricas más o menos, ¿no?, de Gloria Victis. Sí, bueno, lo que son las recreaciones históricas, desafortunadamente hay menos a lo largo del año. Entonces, aparte de las recreaciones históricas, pues ya nos metemos en fiestas de moros y cristianos, fiestas de pueblos, mercados medievales, etcétera. O sea que hoy os vamos a ver con toda la carne en el asador, ¿no? Hoy vamos a hacer auténticas batallas de cristianos y moros a los pies de un castillo para conquistar las tierras y los bienes y expulsar al enemigo. Y mañana veremos qué pasa, si se reconquista o no. Muy bien, pues muchas gracias y suerte. Encantado, un placer. Bueno, pues així ja poden comprovar a través de les càmeres, per la xarxa en internet del portal comarcal i a través de la plataforma en YouTube, com estan fent aquesta entrada així a la zona del parc en Benigànim, la comarca de la Vall d'Albaida. I anem a parlar amb Emilio Ripoll, un dels responsables de Medieval Group, que és una de les associacions que enguany en Benigànim està encarregada d'esta conquista mora. Emilio, conta'm un poc què és el que anem a veure avui així. Bueno, l'any passat vam fer un poc de sorpresa perquè cada any canvien així els càrrecs. Entonces enguany és un poc difícil perquè són moros i pirates. Entonces diu que canviar un poc l'esquema per qui quieren pirates. Entonces enguany eixirà primer un moro demanant que rendisquen els pirates i quan no voldran rendir-se el moro va a celebrar la victòria antes de temps. Entonces hi ha un espectacle que ara ho veureu a poquet com es desenvolupa. És un ballet, si no palla res, hi ha uns animals que giran, hi ha unes luches, és un conjunt de tot i després ve l'ambaixada. Però és més el veure que contar-ho. Molt bé, conta'm un poquet, Medieval Group, des de quan temps porta i quina és la vostra finalitat? Pues Medieval Group està des de 1997. La primera actuació la vam fer en Benilloba i a partir d'ahir va corrent la veu i hem actuat ja en moltes comunitats, la comunitat valenciana, hem actuat en Madrid, en Ibiza, o sigui, en alguns llocs ja prou lluntets. I l'interès no són professionals. El que passa és que ens agrada lo medieval, com a uno li agrada el futbol, pues nosaltres som locos per lo medieval. I intentem recrear lo millor possible, tant en els trajes com en les luches, perquè tampoc és una tècnica que es gastava antigament, era a muerte, es passava amunt i avall perquè el més fort és el que guanyava. I això és el que intentem recrear i que la gent disfrute amb nosaltres en l'espectacle. A més, en aquestes temperatures un poquet sofocant, no?, la vestimenta, no?, i el pes de les armes. Sí, precisament avui estrenem aquestes ximisarres que són guapetes i fa 2 setmanes vam estar actuant en Elx, que fa fer molta calor, estem a 35 graus de temperatura i allí sí que van suar molt van suar. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i anem a veure a través de les càmeres del portal comarcal com se desenvolupa enguany pel 2011. Vale, doncs moltes gràcies a vosaltres.
Escolta bé les meves paraules i sigue intel·ligent. Baixa esa bandera de primavera. Has descarregat que tots els morts així presents estem tan convençuts de la victòria que ho demostrarem així esta nit en la plaça del castell. Estaba abriendo la boca y me ponía la cara.
molt agradable. A del vell d'este poble, a del fort, a del castell. Qui serà iniziativa? Pobles moros treballen aquí. Des de prou abans que l'Estat les poguereu aconseguir. Tot està i de detall en què les coses presenten un bon major que hi ha. I si no haureu vingut els primitius com metans que diuen aquí i aquesta i no haurem conquistat tota la península islàmica, la península ibèrica es podria ser que seguirà sent un sol regne cristià i per tant tot ell no hauria estat social, d'enredat i destractats. Però teniu poca espenta i molt falleu en les ganes a l'hora de guerrejar per la força de les armes. Vindreu a caure en tropell de captius a la muralla. Vindreu en busca de sort, de robar honor i fama. Vindreu entre el foc i flama a trobar la seva mort. Buscarem com animals per a domar o altres orgull. Vindreu a